El Bages no només és terra de vins, i així es va voler reivindicar en un acte a Manresa on productors i paradistes van proposar tastos i degustacions d'oli en la presentació de la taula de l'oli del Bages. L'acte es va celebrar a l'interior del mercat de Puigmercadal de Manresa i es va voler donar a conèixer aquesta plataforma impulsada pel Rebost del Bages, que té per objectiu promoure i valorar l'oli que es fa a la comarca. La taula de l'oli del Bages està formada per una desena de productors locals i va comptar amb els productors d'olis Migjorn de Navàs, Abadal, l'Obaga de l'Agneta i el celler Coll Baix, a més del conseller de l'àrea de turisme del Consell Comarcal, Josep Canals, i el regidor d'Entorn Natural de l'Ajuntament de Manresa, Pol Huguet. Gaudint i sorprenent-me de les diferències entre les diferents varietats, que sembla tot que sigui oli, que tot està molt ben fet i molt ben elaborat en el seu procés d'extracció de l'oliva, però que manté doncs, les característiques de cada varietat. És molt curiós. A través de la taula de l'oli el que volem és posar en valor precisament aquestes varietats que són del territori i a través de les seves diferències també, no? Perquè una cosa complementa l'altra. Un oli pot ser més afruitat, més punxent a la boca, l'altre és més suau, per una amanida, per un pa amb tomàquet, no? Cada oli potser té el seu moment. Al mercat de Puigmercadal, aprofitant les compres del dissabte al matí, moltes de les parades oferien aperitius elaborats amb l'oli dels productors vegencs, que després van oferir una degustació conjunta i un parell de tastos d'olis de varietats vegenques, el Verdal, Manresa i Corbella. A més, es van elaborar diversos plats amb aquests olis, com caviar, esferificacions i provetes, que es van oferir com a degustació gratuïta amb l'oli vegenc com a protagonista.